Vale, comenzaré en portugués. Bueno, doncs bé, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per haver vingut, tant als mitjans com a tota la gent que està recolzant la convocatòria, que ha decidit pues, fer aquesta baixada aquí en el moment que té i donar suport. Bé, l'acte d'avui ha estat convocat per diverses entitats socials, ambientals i de treballadors, que té el suport, com deia, de molts ciutadans a títol individual, per defensar la gestió pública de l'aigua, ja que l'aigua, com la vida, no és una mercaderia. Fa massa temps que estem visquent la destrucció dels serveis públics, com l'aigua i els seus serveis associats. Això ja no és una qüestió de retallada, sinó de destrucció. Els serveis públics, de destrucció dels serveis públics i les seves institucions. Ja fa massa temps, malauradament, a Catalunya, el govern de la Generalitat està sent la punta de llança a l'estat espanyol en la privatització, concessió, digueu-li com vulgueu, models de gestió mixta, sota l'excusa de la crisi, els treballadors, sota l'excusa de la crisi, que els treballadors i les treballadores no han provocat, sinó que l'ha provocat un sistema bancari amb la connivència del poder polític. La Generalitat, doncs, el que ens proposa en temes d'aigua és una inevitable privatització dels beneficis i una socialització de les pèrdues, cosa que ja hem sentit masses vegades i sabem que no és la solució a cap, és cap alternativa. En la gestió del cicle integral de l'aigua, Catalunya té institucions públiques capdavanteres a Europa. Unes institucions públiques que amb els seus treballadors i treballadors al capdavant són les legítimes dins d'aquest sistema democràtic per dur aquestes funcions que volen dir que, que ens estan proposant que l'hem de portar al mercat, que altres empreses poden fer millor que nosaltres. La gestió i el control han de ser públiques, no volem intermediaris. La proposta d'externalització de la gestió pública de l'aigua que estan duent sobre la taula no és res més que posar intermediaris. I tots sabem que posar intermediaris és augmentar costos, reduir la informació, reduir la transparència. Per tant, la ciutadania i el país no ens ho mereixem. Volem uns serveis públics de qualitat, eficaços i eficients. Volem una gestió pública de l'aigua amb participació i control social. Per tant, a continuació parlaran, com us deia, aquests tres representants i començarem pel representant del món dels treballadors i laboral, que és l'Òscar Abad, Manuel Abad, que és el que en aquest cas parla en nom dels treballadors i les treballadores i que és del comitè de l'ACA. Bon dia a tothom. L'ACA, des de la seva creació i amb l'esforç de tots els treballadors i treballadores i la professionalitat seva, ha donat un servei importantíssim per a tota la ciutadania, sanejant les nostres conques, gestionant el medi hídric, millorant la qualitat dels nostres rius i del nostre litoral. L'ACA va néixer amb un endeutament important que ha anat augmentant durant tots aquests anys amb l'aprovació de tots els partits polítics del Parlament. Per aconseguir reduir aquest deute, s'han realitzat diferents mesures. Important reducció de la despesa, eliminació de la majoria d'empreses subcontractades, que en definitiva ha significat un ERO encobert, i ara arriba una nova mesura. Han encarregat un estudi a l'empresa de Deloitte per realitzar un ERO dins l'ACA, per un import de 42.000 euros. El cost dels treballadors de l'ACA representa un 9% del que recapta a través del cànon de l'aigua i representa menys d'un 1% de l'actual deute de l'ACA. És obvi que l'eliminació de llocs de treball no té res a veure amb el fet de millorar la situació econòmica. Té a veure amb la política engegada pel govern de la destrucció de les institucions públiques. D'altra banda, l'ACA ha de continuar donant servei als ciutadans. Els expedients s'han de seguir tramitant, les depuradores han de funcionar, les tasques de vigilància i control no es poden deixar de fer, els episodis tant de sequera com de vingudes s'han de gestionar. Per a poder assegurar aquest servei que s'està donant al ciutadà, són necessaris tots els llocs de treball, i més tenint en compte que moltes de les feines que s'estaven realitzant fins ara per empreses subcontractades, actualment els ha absorbit la plantilla de l'ACA. El deute no ha de ser l'excusa per acabar privatitzant un servei públic. L'aigua és de tothom. I la fragmentació en concessions privades farà que el benefici econòmic passi per davant del seu servei que es dona. No hem de permetre que es desmunti un model de gestió pública integrada que ha suposat una important millora del nostre medi ambient i que també ha estat garantia de l'abastament dels nostres pobles i ciutats. Moltes gràcies.
Bé. A continuació, com a representant del món veïnal i de la societat civil, que és una entitat de referència per tots a casa nostra, parlarà en Pep Ortiz de la Federació Associacions i Veïnes de Barcelona i li passo la paraula. Sí, a veure, com deia el company sindicalista, de fet això és un altre cop més a l'estat de benestar social que tenim a Espanya i especialment al nostre país Catalunya. Aviam, ja comença a ser prou que tot allò que és públic, d'una manera o altra, el vulguin privatitzar. Primer, tenim que tindre en compte que si allò és públic és perquè tots nosaltres, ciutadans de Barcelona, hem pagat. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou amb un tema que, com la sanitat, com l'educació, com l'aigua, que és vida, el 70% del nostre cos és aigua, el que facin és passar-lo a mans privades. Les mans privades, jo dubto molt que gestioni millor que la pública, ho dubto molt, però sí que hi ha una cosa que està molt clara. Les empreses públiques el que volen és el benefici. Una empresa pública, en teoria, no té que tindre beneficis, sinó en tot cas, si és que cal, deute, no benefici. I això és un punt que cal parlar-lo molt seriosament. Els milers de ciutadans que sortim cada vegada que cal en contra de les retallades, sembla ser que no som escoltats. Sembla ser que no tenim prou força. Doncs ja cal dir prou. Bé, doncs a continuació parlarà l'Anis Brugman de la xarxa per una nova cultura de l'aigua, que engloba moltes i diferents entitats, des de la visió de les entitats mediambientals. I moltes gràcies. Gràcies a tu. Pues, des d'una perspectiva ambiental, una bona gestió de l'aigua implica una gestió orientada a la preservació del ciclo hídrico en su integritat. Preservar en el tiempo la disponibilidad del agua y la salubridad para la vida de este recurso tan básico. Y también un buen estado de las masas de agua es la única receta que nos pueda defender contra la variabilidad climática y todos los problemas que la sociedad se está enfrentando a nivel ambiental. Pues es fundamental en ese sentido evidenciar que la privatización del agua lo que hará es gestionarla en el interés de la rentabilidad económica de esa explotación, no en el interés de la ciudadanía y del medio ambiente. Las empresas privadas tienen una lógica de corto plazo, buscando la fuente más barata, frente al interés de la ciudadanía de mirar más allá, en el medio largo plazo, y preservar ese recurso para todos. Para evitar la degradación de las masas de agua, es importante de garantizar el equilibrio entre lo que estamos consumiendo y lo que el medio ambiente y nuestros territorios puedan aguantar y puedan darnos. Entonces, como todas las campañas de sensibilización nos recuerdan, es muy importante ahorrar el recurso. Pues en presencia de intereses privados, todo esto no tiene más fundamento. El interés será maximizar la rentabilidad económica para hacer frente a los costes fijos que tiene la explotación. Para hacer esto, ¿qué hay que hacer? Aumentar el volumen de venta. Explotar cada gota de nuestro territorio. Aumentar las tarifas para intentar sacar el máximo de beneficio. Y luego invertir en procesos de tratamiento, obras y tecnología de punta. Pues esa lógica implica para la ciudadanía entonces que no habrá ningún interés en proteger el interés común, sino de tener más clientes, más agua para vender y más infraestructuras. No habrá la posibilidad de reinvertir en preservación y restauración de los medios naturales, sino cualquier beneficio se reinvertirá en los accionistas. Las soluciones serán de final de tubería. Nadie tendrá interés económico en preservar el estado ecológico y prevenir la contaminación. No olvidemos que el estado en origen del agua implica, si es de mal estado, implica más costes y menos salubridad para la ciudadanía. Para la empresa significa más posibilidades de negocio en el sector del tratamiento del agua. Son intereses contrapuestos. Después, solo recordar que el respeto de la normativa ambiental, el buen estado de las masas de agua, las legislaciones vigentes a nivel nacional e internacional,
es una responsabilidad del gobierno de Cataluña. Si la privatización del agua implica una degradación del medio y una falta completa de control de la ciudadanía sobre el estado del medio, eso implica que las consecuencias serán a cargo de la ciudadanía de todas maneras. No será posible escaparnos de esto, porque las consecuencias nos afectan todos. Entonces yo quiero simplemente decir, defendamos nuestro presente, defendamos nuestro futuro, no podemos permitir que intereses de rentabilidad económica se antepongan a la preservación de la integridad del ciclo hídrico. Gracias. Bé, i per anar ja acabant una miqueta, en Quim Pérez, d'Ecologistes en Acció, de girar el manifest. També, ja anem acabant, però també agrair-vos a tota la gent que heu vingut, que és una molt bona resposta, i si continuem així les coses poden anar molt bé. L'aigua, com la vida, no és una mercaderia. Aigua és sinònim de vida. Sense aigua de qualitat i amb quantitat, la vida s'apaga. L'Assemblea General de les Nacions, per unanimitat, va reconèixer el dret humà a l'aigua potable i al sanejament. Tanmateix, el Govern de la Generalitat, amb el suport i complicitat dels grans poders econòmics catalans, està posant a l'ordre del dia la privatització de bona part del sistema públic de gestió del cicle integral de l'aigua i dels seus serveis associats, a l'empresa pública Aigües Ter Llobregat i l'Agència Catalana de l'Aigua al capdavant. El govern ha endegat una campanya de descrèdit d'aquestes institucions, degut al gran deute que arrosseguen. Un deute generat sota els successius governs de la Generalitat, que des de l'any 2000 no han estat capaços d'abordar les decisions polítiques i financeres adequades i necessàries per aturar primer i disminuir després l'escalada d'aquest deute. La responsabilitat de la prestació d'aquests serveis públics per a la naturalesa de bàsics i fonamentals correspon exclusivament a les institucions públiques. La llei permet que empreses privades i mixtes gestionin sota concessió pública determinats serveis. Malgrat això, no podem obviar que la gestió realitzada per una empresa privada tindrà com a primera prioritat l'obtenció de beneficis, mentre que l'empresa pública es reinvertirà en la millora del servei. Aquesta prioritat en l'obtenció de beneficis va en detriment de la qualitat del servei i de les prioritats socials, laborals i mediambientals. L'empresa privada Aigües de Barcelona, amb 160 milions d'euros de beneficis, ha acomiadat 194 treballadors, alhora que incrementava les retribucions de la direcció en un 30%. No és cert ni acceptem el discurs de que l'opció de privatització de serveis sigui una via per eixugar els deutes. A les empreses privades només els interessen els caramels, aquelles empreses que garanteixen beneficis, com ATL, i no estan en absolut disposades a fer-se càrrec dels deutes acumulats, ni tan sols d'una part. Si duen a terme aquestes privatitzacions, la ciutadania passarà a pagar, a més del cost del servei i el deute, el benefici empresarial del sector privat. Aigües de Barcelona, després d'augmentar la tarifa més d'un 8,5% l'any 2009, va repartir 90 milions d'euros de dividends entre els seus accionistes l'exercici del 2010. La fragmentació del cicle integral de l'aigua que proposen amb la concessió d'ATL
agreujarà no només la situació de les institucions públiques, sinó que afectarà a la qualitat del servei prestat a la ciutadania i també a la qualitat ambiental de les masses aigües, comprometent el nostre futur i disminuint les possibilitats d'adaptació al canvi climàtic. ATL, creada l'any 1990, és estratègica dins la política hidràulica de Catalunya. Subministra aigua a més de 4,5 milions de ciutadans i ciutadanes i és l'encarregada de garantir la garantia d'abastament a gran part del país. ATL, amb una eficiència del 95%, té un molt bon funcionament, una bona viabilitat econòmica i presta un bon servei. Per què, doncs, s'hauria de privatitzar? Està d'acord la ciutadania de Catalunya amb el fet que el sector privat es lucri amb la gestió d'uns serveis bàsics que hem pagat amb l'esforç de tots? L'aigua és vida. La gestió de l'aigua ha de ser pública i la participació ciutadana, la transparència i el control social han de ser els eixos vertebradors d'aquests serveis públics. Les organitzacions sotasignants emplacem a la ciutadania i a les organitzacions socials a mobilitzar-se i a crear un front social. L'aigua, com la vida, no és una mercaderia. Avui és l'aigua, demà la vida, ni un pas enrere. Bé, i per anar acabant, també voldria dir que, com sabeu, en les organitzacions designants també el comitè de TEL que estan aquí presents, més que res també fer-los una calorosa benvinguda, tot i que estem al final de l'acte, perquè la situació de TEL no és gens senzilla, per tant jo també faria un aplaudiment per tota la gent de TEL i que sàpiguen que estem aquí. Bé, i com deia al principi, com deia fa un moment, això només és el principi, val? És el principi de tots nosaltres, és el principi també dels mitjans de comunicació que, a la mesura del que creieu, si ens podeu donar suport, sempre serà benvinguda. Molt bé? Llavors, també recordar-vos que a partir d'ara s'han generat blogs, hi ha un conjunt de... és a dir, el comitè de l'ACAT ha fet blogs, no sé què, molt bé. La gent que ha convocat aquest acte, entre el qual hi som tots, hem creat un blog que es diu Aigua és Vida, un Twitter que es diu Aigua és Vida i un Facebook que es diu Aigua és Vida. Per tant, és senzill, Aigua és Vida. Llavors, us emplacem també el proper dia 16 de novembre, a les 8 del matí, davant de l'hotel NH Costanza, que és el carrer Déu i Mata, perquè allà té acte, ja ho rebreu segurament, i si no ho veureu a la pàgina web, té acte un esdeveniment bastant, com a mínim, esperpèntic, on obren el conseller Recoder i la directora general de Medi Ambient, o no sé ben bé quin és el seu nom, la Marta de Moren, on bàsicament proposen, criden a les grans empreses de gestió de l'aigua que vinguin allà, que allà ens ho vendrem tot. Val? Doncs bé, el preu de l'entrada també que ho sapigueu, a nivell de democratització, espais de decisió, si algú té 1.200 euros per inscriure-s'hi, si més IVA, s'hi pot inscriure. Si algú no té diners, l'únic que l'emplacem és als 8:30 a la porta de l'hotel, perquè com a mínim que sàpiguen que hi ha algú que no està d'acord amb el que estan fent i que no són pocs, que són molts. Val? Per tant, agrair-vos a tots i a totes la vostra presència avui aquí. Això és el principi, tenim moltíssima feina i hem d'aconseguir arribar a la ciutadania explicant, proponent tot el que creiem, però això ho hem d'extendre com una taca d'oli. Per tant, merci, tots i cada una de nosaltres som imprescindibles. Val? Cada idea que tinguem l'hem de posar en marxa. És a dir, no és val, és que no estan llançant, no, cadascú és responsable d'ell mateix. Per tant, és a dir, ens coordinem i entre tots podrem fer molt més, però cadascú que si té una idea que la tiri endavant. Vinga, una abraçada i ànims.